A principis del segle passat, Cabrils era un municipi de pocs habitants, amb una economia tradicionalment agrícola molt vinculada al conreu de la vinya i de l'horta. En aquest període històric, caracteritzat per intensos moviments socials que desencadenaren grans conflictes, a Cabrils ja respirava un aire d'agitació política i social que tindria conseqüències difícils de preveure en aquell moment. Aquí a Cabrils s'ha donat un fet bastant significatiu perquè hi va haver una època d'un període molt curt que va canviar moltes vegades de règim o de sentit polític. El 13 de setembre de 1923, el general Primo de Rivera lidera un cop d'estat militar que acaba suspenent la Constitució espanyola, prohibint la llibertat de premsa, dissolent el govern i, per tant, imposant una dictadura. Aquest règim és especialment repressiu amb Catalunya, on, a més, es prohibeixen la llengua i la cultura catalanes. Aquell temps parlàvem en castellà i escrivíem en castellà tot, tot. A poc, el govern dictatorial instaurat per Primo de Rivera comença a patir divisions internes. La crisi econòmica derivada del crac del 29 i la mala gestió de la Guerra del Marroc, entre d'altres causes, provoquen la dimissió del general al gener de 1930. L'oposició, liderada pels republicans espanyols, guanya les eleccions municipals del 14 d'abril de 1931 i proclama la Segona República Espanyola. Justament com jo baixava d'allà dalt a la Masia, oi? Vam entrar a l'escola i llavors em vaig enterar que havia esclatat la República, oi? I inclús me'n recordo que els nois, teníem 10 o 11 anys, no me'n recordo exactament, que no sabíem la bandera republicana com era. I l'un deia, no, ha de ser vermella, un altre, no, que és blava. I fins que el mestre ens va dir, no, la republicana és així, oi? Amb aquestes tres faixes. Hores abans, a Catalunya, Lluís Companys i Francesc Macià, dirigents d'Esquerra Republicana, havien proclamat la República Catalana que tres dies després es convertia en Generalitat de Catalunya dins la República Espanyola. Aquest nou govern es va comprometre a iniciar el camí per retornar al poble els drets i les llibertats perdudes. Aviat es van fer evidents alguns canvis respecte al període anterior. Dictadura hi havia el rei, sí. I llavors van canviar amb el president, en Macià. La instauració de la República havia de suposar una millora notable en el reconeixement i la defensa dels drets humans, la sobirania popular i la democràcia. L'ensenyament havia de ser un dels mitjans prioritaris per assolir els objectius desitjats. Que es van posar a l'escola de nois i noies. I llavors ja van sortir uns llibres en català. Per exemple, hi havia un que en deien l'Aplec, que ens agradava molt, oi? I principalment era base de versos. El mestre que hi havia es va morir, que era molt gran ja, i llavors el que va entrar, que era un tal senyor Segur, aquest ja vaig començar a anar a parlar, ens va parlar ja sempre en català, o sigui, ens va donar classes en català. Que era molt bon mestre, molt, i sempre me'n recordo que es veu que, esclar, era de Bellesa República, que no deia mai a Déu com saludava, sempre deia van. La República és un govern laico i, per tant, suprime la enseñanza de la Iglesia Católica, en escuelas públicas, naturalment. Inclús vaig estudiar música. Per mestre tenia la senyoreta Elvira Rigau. El país estava dividit en dues ideologies molt polaritzades. Els simpatitzants de dretes, ancorats en el conservadorisme polític, la religió i el capitalisme liberal, topaven frontalment amb inclinacions ideològiques d'esquerres a favor del nou govern.
Aquesta situació va provocar la reacció d'una part de l'exèrcit que va fer un cop d'estat el 18 de juliol del 1936. Els amics vas embatar per la ràdio? La ràdio ja, esclar, ja ho deia, ja, esclar, la gent, tothom estava esbarada ja. La sublevació militar no va tenir l'èxit desitjat dels seus impulsors. A Catalunya, la revolta fou dominada ben aviat per les forces armades que s'havien mantingut fidels al règim republicà. Era Barcelona. Vaig marxar a les 5 del matí per anar a agafar el tren a l'estació de França i quan vaig fer el passeig de Sant Joan me'n vaig haver d'entornar amunt del tiroteig que hi havia per allà baix. Me'n vaig haver d'entornar amunt cap a la botiga que jo treballava en el carrer Pare Claret. I quan vaig arribar allà, al cap d'una amiga que era allà, me cago a la porta de... que hi havia que tirava allà unes les portes aquelles d'alumini grosses avall. Per allà es van fumar dos els pedaços d'un cartel que hi havia allà davant, van entrar a la botiga. Mare, diu, si me'n recordo d'això. Jo estava segant farratge i sentia unes canonades. I era un diumenge. I recordo que vaig pensar, caram, diumenge, i sempre, cada dia, a les 12, sentíem les barrinades de la Pedrera de Montcada. I vaig pensar, sent festa avui, barrinades, com pot ser això? I no paraven, i no paraven, i vaig anar cap a casa, i vaig dir, sí, ja, ja ens hem donat compte. Diu, segurament que ha estallat la revolució, perquè, diu, ara el medi estava una mica així, molt propici perquè hi hagués una revolta o alguna cosa així, oi? Va ser de la manera que em vaig enterar. Va ser un diumenge. I el dissabte al vespre, amb uns familiars meus i amics, vam anar a Vilassar a dalt. Sempre me'n recordaré que feien... Hi havia la companyia Vila de Vi i feien Marieta Cistellera. I llavors ja es van començar a rumorejar alguna cosa allà al teatre. I com l'endemà, ja és com va esclatar la guerra. Sí. L'evolució d'aquests fets va tenir un desenllaç fatal, la Guerra Civil. A l'inici del conflicte, el sector obrer, especialment l'anarcosindicalista, s'organitzà en comitès locals per fer efectiva el que anomenarien la lluita antifeixista. A Cabrils també es constituí un comitè que va esdevenir l'autoritat local. Sí, perquè l'Ajuntament poca cosa podia fer. Llavors el que manava era el comitè i... Jo me'n recordo que llavors era alcalde l'Albert de Can Salvi i va dir, sobretot, que no hi hagi cap mort aquí, eh? Sobretot. La sublevació militar del general Franco va generar una resposta visceral dels sectors més radicals de la CNT-FAI que concentraren en l'Església i els seus representants els primers atacs. Capellans i monges els buscaven i llavors si els aplegaven, els agafaven i els portaven aquí dalt a Parpés o a altres puestos, i allà l'endemà els trobava morts en allà a terra. Quan ja cremaven les esglésies del vol, ja li deien a Sant Josep que no fes missa aquell dia, que no toqués a missa, i que tapiessin els portals. Hi havia temps de tapiar-los. I no ho va voler de cap manera, i va dir missa. El 23 de juliol arriben a Cabrils membres de comitès veïns. Hi havia moviment pel poble, i van venir aquesta gent forastera. Jo me'n recordo d'aquesta gent forastera, van venir de fora tots, perquè els d'aquí no. Però van veure passar, però quan es va saber els de casa ens van tancar dintre. I van venir uns de Mataró i ho volien rebentar tot. No sé si hi havia algú d'aquí Cabrils, però eren de Mataró. Els d'aquí Cabrils més aviat anaven per salvar. De l'escala i li van dir, per on te surt ara aquest home? Que l'enganjaran. D'un modo, sortir per darrere, per l'Androna, i anar allà a Can Villar, que en dèiem a Can Villar, però mentrestant ja hi havia milicians d'aquests de fora que els hi donaven beguda i diguéssim els distreien, saps?
Algunes persones de Cabrils es van adonar del perill que corria mossèn Josep i van decidir protegir-lo. Llavors van cridar els homes de fins a 40 anys per anar a cremar. A cremar els sants. Ah, sí, obligaven a tothom, que n'hi havia que hi anaven de voluntàries i amb mofes, eh? També et diré, sé que estàvem aquí a Can Salvi, que en diem, que com van passar aquests homes, que va dir fuera grupos, fuera grupos, ja van anar cap a l'església i llavors ja van començar a cremar. I sortien amb sants, dos, els que pesaven més, dos o tres, i bam, des de baix de les escales anaven a dintre el foc. Vivíem justament que la finestra donava plaça i veies que la meva mare quedaven esgarrifats tothom perquè veies les llamarades. Veies la llamarada i la fumada i això a mi em va impressionar molt. Era canalla, però em va marcar una miqueta, em va impressionar una miqueta. Els bancs, allò que fa la creueta així, havien de trencar el que fa la creueta, només deixar un pal. És que cada cosa, bueno, tot el que feia una creueta trencat, hasta semblava que no pogués ser. I llavors, bueno, ja de la part del meu pare, l'únic que puc dir és que ell va ser el que va recollir el capellà quan en temps dels rojos el perseguien, amb el mossèn Josep, i a la casa que vivien abans els meus sogres, lindava amb l'església. I a la mitjanit se'l van trobar que trucava a la finestra que l'obrissin perquè tenia gent a dintre que l'estava perseguint. Sort que va poder ser anar a la casa del veí, perquè si no potser que eren mort, El van amagar aquella nit i llavors a la mateixa nit el meu pare el va portar cap a Can Genís. En Vicenç, aquest que li diem en Fura, va dir a la mare, mal diries a quina hora passàvem per carretera. Diu, a les 4. Diu, saps amb què passàvem? Diu, devíeu portar el rector. Diu, sí, el portàvem a Can Genís de la mare. I ens vam dindre al comitè a dins si volíem tindre el capellà de l'església amagat allà, fins que les coses s'apaivaguessin. A Cabrils, el comitè local interfereix en els esdeveniments i intenta reconduir la situació per minimitzar-ne els danys. Perquè encara els del comitè d'aquí i el d'allò no ho van deixar cremar dintre. Llavors es van posar d'acord i els van deixar treure tot el que hi havia, els bancs, els altars, tot. Es van posar que l'orgue que hi havia a l'església, que sobretot que respectés. Llavors el Martínez Valls, que era el que va fer la cançó d'amor i de guerra, pues aquell va fer per manera també de que no es cremés l'orgue i que no, bueno, que no cremessin el dintre. En Martínez Valls va dir, no la cremeu, dona, que farem ball i tot aquí. I es veu que es va posar a tocar i van pensar que poder sí. Diu, sí, aquí veus així, com hi ha doncs també farem ball. I d'aquesta manera, no anaven a cremar l'orgue, que val tant de diners. En temps de guerra i en el bàndol republicà, el comitè local també era l'encarregat de prendre mesures adients a la nova situació. Les expropiacions de finques urbanes responien, en un primer moment, a la necessitat de donar acollida a les diferents institucions sorgides arrel del conflicte. No, l'única cosa és clar, que se'n van incautar, llavors, d'allà a la plaça hi havia una casa, hi ha una casa que en diu una Camp Pepito Sabater, que se'n van incautar, que llavors hi van posar-hi el pum. I llavors es van incautar també del castell. Todo el patrimonio nuestro, tanto de Cabrils como de Castellar, como de Barcelona, las casas de Barcelona, etc., todas fueron incautadas por el gobierno republicano. Al principi, a més de les expropiacions de finques, també es van dur a terme requisicions de béns particulars arreu del territori, de manera espontània i sense control. Aquest fet va generar un cert desacord en alguns sectors de la població. Venien els milicians amb alguna dona, va venir un amb un fusell que li tocava a terra i una noia, i vingues a comprar de la botiga. Hi havia mig pernil, mig pernil. Vam omplir la cistella i per la pàtria, adéu, i no vam pagar, no pagava ningú.
I al cap de poc ja van dir que van tallar perquè si no haguessin desembrassat. L'endemà ja vam tancar la botiga perquè aviat hauria quedat sense res, sense cobrar. La reforma agrària era un dels objectius principals de la Segona República. Per aconseguir dur-la a terme, es va iniciar un procés de col·lectivització de terres. El comitè local també era l'encarregat d'organitzar aquestes mesures. Van col·lectivitzar aquesta part, aquesta altra, aquesta altra, i van donar una mica de terreny a cada un. Tot el que és ara Can Badia i tot el que és ara l'Irta i tot allò, donaven uns trossos de feixa a la gent. Nosaltres, me'n recordo que el pare li van donar un tros a lo que és a Can Badia ara. I en allà hi sembràvem dues feixes, hi havíem presseguers i tot. A l'església, que també havia estat confiscada, s'hi va instal·lar el sindicat agrícola, responsable de controlar la producció i els preus del mercat. Van obrir una porta al cantó lateral, allà on hi ha ara un pedrís que davant de Can Costa, diguéssim. El que ara és el Santíssim, allà hi teníem, jo me'n recordo que havia vist un munt de garrofes, hi tenia les garrofes a guardar. Jo me'n recordo que a la canalla hi anàvem a fer cua per anar a comprar patates i van posar per vendre. El clima d'agitació política i social dels primers dies de la guerra es va anar diluint a poc, però la persecució que van patir els representants de l'Església, considerats enemics naturals de la revolució, va continuar durant mesos. A casa meva mateix hi havia la Rosa i Marí, que era monja, i aquesta monja, com que tenien por per el terrat de casa, que donaven el terrat de les monges, la van passar un dia a la nit i va estar a casa quasi un mes o un mes i mig, que estava a les habitacions de dalt, que ningú sabia per què hi era. Fins que un dia ja es havia posat en contacte ella mateixa amb cartes o no sé com, amb uns de la seva família, i la van venir a buscar. Però que si l'haguessin trobat en aquell moment, també ja em faria anys que no hi hauria sigut. Això també va passar també amb el capellà del poble. Durant un temps, mossèn Josep va seguir amagat a Can Genís. Sí, sí, ho vam tindre dos o tres mesos. Ell preferia estar en un quarto a dalt i els vespres sortíem a passejar una mica per allà a l'aire. Va ser la primera vegada que vaig veure un capellà vestit com nosaltres, oi? Sí. Que recordo que va vindre un veí que tenia un costum de blasfemar molt, oi? I cridava. I el capellà, està clar, anava sentint tot el que deia, oi? Només sortia a la nit i baixàvem nosaltres i parlàvem, fins que el vàrem poder traslladar ja no sé on. No, ell era de Pallejà, me'n recordo, perquè la seva neboda, ho havíem explicat, no sé, sé que el van tenir uns dies a Can Genís i d'allà, quan van poder, el van portar a Pallejà. I aquí hi havia un capellà, que era del poble, que estava a Sant Pau, i es va viure a casa seva i tothom ho sabia, que era el capellà, i feia sina per la canalla i tothom ho sabia. Hi havia un altre que era amagat en una casa del Mas Grau i tothom ho sabia. De fet, tinc entès que no hi va haver cap alçament aquí, oi? Allò de dir, mira, aquests els agafem, els fem agafar, etcètera, etcètera, no. Aquí va escapar tothom, eh? El capellà, les monges i tothom. Al principi de la guerra, els objectius militars dels revoltats van ser Madrid i altres indrets de la península. Però a principis de 1937, Barcelona va començar a patir forts atacs per mar i aire que van colpir la població de la capital i la de les poblacions veïnes. Aquí en van morir uns a Barcelona, els de la carnisseria de Can Vicenç. El meu avi anava cada dimarts a Barcelona perquè era ganader i carnisser, i anaven a les compres per anar a comprar menjar, i bueno, era com anar a un mercat. Nosaltres, al veure que no arribava al vespre, a l'hora indicada que cada setmana arribava, ja ens vam inquietar molt, és clar, llavors ja ens vam començar a bellugar. Van anar a Barcelona i aquells ja ho van esbrinar tot. Estaven dintre la fonda dinant i amb un bombardeig ja ho van matar. Em sembla que em van matar allà dintre cap a 15 o 17. O sigui, el meu avi, cada dimarts, era la seva festa.
Hi va haver un gran bombardeig de l'Elisalde i un abús va caure allà a casa nostra, allà on estava, i el vàrem sopant, ells van baixar la cadira i tots. I quan vaig anar al quarto hi havia un forat així al quarto de la paret, al costat tirant auxili, o així me'n recordo. Ja ho crec que me'n recordo. I des de llavors, sap què feia? En bicicleta anava i venia cada dia de Cabrils. Vaig agafar la bicicleta i cap a Cabrils al vespre, quan plegava, passava per aquells jocs de Sant Adrià, de Badalona, i amb bicicleta cap aquí. Sí, perquè almenys allà aquí no bombardejaven. A mesura que el conflicte avança, la dificultat per viure en certs indrets i, sobretot, la por als atacs i bombardeig provoquen que moltes persones abandonin els seus llocs d'origen per refugiar-se en llocs més segurs. A Cabrils arriben molts refugiats de Barcelona i Rodalies, així com de diverses parts de la península. Venia gent de Barcelona perquè fugia dels bombardejos i es ficava a la casa que trobava. Sí, home, tothom estava espantat. Els deien els refugiats, no? Els que ens venien de Gandesa, de Calafeite i de tots aquests pobles de per allà baix, ens els van posar aquí a Can Pepito Sabater i a dalt al castell. Al castell, aquí a la bodega, que llavors era a Col Roig, eren moltes famílies que van venir. La sublevació militar i l'esclat de la guerra comporten una resposta popular contrària a l'alçament, que és l'origen dels primers allistaments voluntaris. Aquests seran els primers efectius que defensaran els interessos de la República, juntament amb aquells que per edat o condició tenen obligacions militars amb el govern republicà. Doncs ja abans ens van anar preparant, que anàvem uns dies a Mataró, altres a Vilassar de Dalt, a fer instrucció, i tornàvem cap a casa. Després ja, el dia que es van demanar, es van portar a Barcelona. A Barcelona ens van posar en un tren de càrrega, per cert, que semblava un burro d'aquells que no poden caminar. Inclús baixàvem per les estacions, ens portaven a Vic, i baixàvem del tren i anàvem tirant endavant i l'esperàvem. Anava tan carregat i era de càrrega i la màquina no podia, oi? I allà a Vic ens van portar en un convent de Santa Clara, em penso que era. El desenvolupament del conflicte suposa canvis en molts aspectes de la vida dels cabrilencs. Abans anàvem a l'escola, després continuàvem anant a l'escola. El que passa és que venia un mestre. Al cap de dos dies els cridaven a files, o un altre seia voluntari perquè li havien mort un germà. Les monges van marxar. Però una aquesta que deia aquest dia l'hermana Rosa, aquella va arribar a venir aquí vestida de dona, que ens va fer molta gràcia veure-la vestida de dona. Era ja l'hermana Rosa, ja l'hermana Rosa. Tot i les dificultats que suposava implantar la reforma educativa, fins i tot en temps de guerra, el govern de la República va continuar endavant amb aquest propòsit. I llavors, durant la guerra, va ser escola unificada. Anàvem nois i noies junts. Va ser els 3 anys d'anar a l'escola pública, que era l'escola de la Rosa Sensat, el mètode, el que feien servir els de la pública. Allà vam aprendre molt. Consistia, doncs, mira, també una cultura general, però molt diferent. Fèiem més gimnàs, també escoltàvem la ràdio, les notícies, per aprendre a llegir. Durant la guerra ensenyaven molt bé. La durada del conflicte, però, aviat començà a plantejar problemes. Per garantir l'abastament d'aliments per a tothom, es van repartir cartilles de racionament a les famílies. I per compensar la falta de diners, les autoritats locals es van veure obligades a emetre paper moneda. Eren uns cartrons rodons que també ho feien servir per moneda. Tot i les mesures preses per fer front a la manca creixent d'aliments, aquest fet s'agreujava dia a dia. L'abandonament dels camps i la dificultat per accedir a diversos productes, conseqüències directes de la guerra, van provocar que molta gent s'hagués d'espavilar per procurar-se el menjar. Em va començar a venir a mi a ensenyar la tenedoria de llibres, en aquell temps, com ara matemàtiques, ara. I aquest senyor venia, però amb la condició que no cobrava, quasi tot el temps de la guerra, i venia perquè es quedava a sopar.
perquè a casa seva no n'hi havia. El que tenia diners era igual que no en tingués en aquell moment. Era millor ser pagès, que si no tenies patates tenies mongetes, i si no cols o bròquil o el que sigués, el que feies, i tenies tomàquets o tenies, menjaves el que podies, però almenys menjaves. Després la meva mare, que el meu pare encara era a la guerra, al veure que a nosaltres ens faltava molta cosa, se'n va anar amb les meves ties cap a l'Empordà, que era filla de l'Empordà de Garriguella, i anava a casa una seva cunyada i baixava tocino, un costell de tocino, bueno, baixaven el que podien portar a sobre perquè els hi requisaven, perquè quan eren a l'Empalma, Massana Massanet, doncs allà els hi prenien tot. Amb elles no els hi havien pres mai res, però portaven molta cosa embolicada al cos. Principalment la meva mare baixava un tros de cansalada i la portava lligada a la panxa. La indústria al servei de la guerra va permetre que molta gent conservés els seus llocs de treball en temps de moltes necessitats. El que llavors a la fàbrica gran treballaven molt per la guerra, treballaven molt de roba de soldat a la fàbrica d'en Tenfont. Exerceix pels soldats. El meu germà que està retratat ferit a Sant Pau em porta un d'aquells de coll alt de la guerra i els abrics també. En temps de guerra, el control de la informació forma part de l'estratègia militar. La divisió d'opinions es reflectia a la premsa i a la ràdio. Home, de la guerra llegies lo de la guerra, però llegies, si llegies, llegies un bando. No pots, l'altre no estaves assabentat. Tot eren avantatges dels d'aquí, no? I els cartells, els milicians i tota la comèdia. I llavors hi havia alguns ràdios en aquell temps. Explicava el meu pare que tenia una ràdio galena. Hi van venir aquests rellogats a casa, em van portar una de petita quadrada, perquè tenien por que a Barcelona els hi prenguessin, que diu que a Barcelona entraven i requisaven les ràdios i aquestes coses. Sí, llavors la gent es posava a fora i amb l'alta veu escoltaven. I llavors en allà sabien el que passava aquí, que aquí no s'entrava més per fora que no pas per dintre, que no pas aquí el que deien. Sé que ho sentia dir. Els que estaven contra, els rojos, estaven sempre pendents de la ràdio, que en deien la ràdio Sevilla, la ràdio que Podellano, que era un general que sempre en reunava per ràdio Sevilla. Se'n reunava les nits. En cas de perill, la ràdio va esdevenir un element molt important a l'hora d'advertir a la població. I posàvem la ràdio, tothom anava a escoltar, aviam, atenció, barcelonins, jo anava passant amb la cadira, hi ha perill de bombardeig, perquè aquí senties els avions i tot, com passaven. A mitjans de la guerra, les ofensives dels insurrectes comencen a ser més devastadores. El port i l'aeroport de Barcelona eren un clar objectiu de l'exèrcit franquista. Els atacs a la capital es podien veure des de molts indrets. Jo tenia 2 anys i mig i me'n recordo com si fos ara, com una fotografia a mitjans de la guerra, quan el creuer de la flota nacional del Franco, doncs des del mar bombardejava aquí dalt, la muntanya. És que les bombes, no sé d'on de les tiraven, passaven per aquí sobre i se sentia el soroll, com que bombardejaven aquestes muntanyes que donen en Mataró i donen cap a la sobre Argentona. Havia bombardejat també a Barcelona el barco que li deien el Canàries, que era del cantó, diem, d'en Franco. I al cap de 3, 2, 3, 4 o 5 dies, no me'n recordo exacte quants, van venir també els avions aquests, 5 avions, que inclús deien que havien passat per aquí sobre. Ja se sentien d'una hora lluny, rum, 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 rum. Deien, mira, ja venen de Mallorca, ja venen les paves. Tot allò anava cap a Barcelona. Que bueno, hi anàvem bastant sovint, ja a Barcelona. Ja, bueno, els bombardejos ja me'n recordo, que anàvem a la casa que hi ha davant de casa, que en diuen a Can Villà, i allà anàvem a veure els anteori, els que veies els reflectors, i com senties com bombardejaven. I llavors et feien anar, que a dalt, més en la casa més amunt de casa, hi havia un forat que passava per sota el camí que hi ha, i allà dèiem, anem als refugis, anàvem a refugiar allà, com senties
les bombes. Però les bombes més a la vora va ser una que va caure aquí dalt, al turó de la Cirera, que després amb la mesa vam anar a recollir metralla, però és l'única cosa que, diguéssim, jo me'n recordo que devia ser si marxaven, anaven carregats, no ho sé, van tirar aquella bomba. Hi va haver un avió que es veu que el varen tocar i anava descarregant les bombes allà on fos, es descarregava. Va caure una no massa lluny de casa, va fer un estruendo tan fort que ens va arrencar la porta de la masia. Aquell dia sí que vam tenir un ensurt fort, fort. El sistema més utilitzat per comunicar-se amb el front era a través del correu. Les cartes enviades pels soldats, però, sovint arribaven tard i privades d'intimitat. Si enviava una carta, la feina que hi havia, perquè a la millor arribava al cap d'un mes, i encara oberta, eh? Perquè les cartes les sellaven, saps? D'una manera que no hi havia manera de saber on estava. Ja costava, ja, perquè esclar, no hi havia el telèfon o això, alguna carta, però no podia ser periòdicament, havia de tant en tant. Sé que el meu germà gran deia, sort que estic en un puesto que hi ha un camp de cebes. I diu, no ens hem mort perquè hi havia un camp de cebes. Sé que parlava de les cebes, allò que et queda una mica present. Jaume Fonseca i Genís Godàs, com molts altres veïns del poble, van participar en el conflicte defensant la República. Genís Godàs s'allistà a l'exèrcit republicà de manera voluntària, però a les acaballes de la guerra, tot i estar ferit, es va veure obligat a tornar al front. Jo estava amb quatre companys d'aquí Cabrils i a la batalla que en el front de Salvades que vam anar, perquè nosaltres estàvem molt bé, estàvem, de moment estàvem enxufats, érem una companyia de 130, hi havia quatre de Cabrils que van marxar de la mateixa quinta i van marxar allà. Es van posar a treure neu de les carreteres, a desembossar carreteres perquè pogués transitar els camions i la tropa. Però va venir un dia el cèlebre campesino que necessitava gent perquè no havien arribat els reforços que deixessin la companyia. A la nit vam estar 3 hores caminant per la nit per aquelles muntanyes i vam arribar al front de Salades, arribem allà, bueno, ja som aquí, i ara que amb un fred que feia, cap que poc érem a la trinxera, es pas ve un avió, d'aquells que feien fum, van marcar i ens marquen tota la trinxera, tota. I al moment, caen un as olímpio. A darrere hi havia un capità i un comissari, que em van volar pels aires. I al moment ja vam veure els tancs que venien, però darrere tot era blanc, tot eren moros. Com Déu, no dic. Ai, la mare del Tano, i bueno, i va començar allà amb tiroteig, que bueno. A última hora, jo estava reculant, que vam recular amb una altra trinxera més enrere, i salto dintre un puesto que era un niu de metralladores, i em pico allà i amb aquesta de la fusell, braf, un mandalló, que porto el dit obert de la bala, que he trencat, i tota la mà me la va deixar polvo. Ja tens que a l'altra trinxera i ells avançant els moros i a cap, i res, els dimors van bé de marxar tots a evacuar. Ens havien fet la ferradura. I amb això jo vaig trobar llavors un company d'aquí, que marxava també corrent, diu, això es posa malament. I l'última hora ens vam marxar, jo vaig marxar per allà avall, i amb aquestes arriba a Villalba, amb un xicot que ens vam trobar pel camí, un carnisser de Jàtiva. Llavors cap a buscar els companys a veure si havien baixat del front. Doncs pues no em vaig trobar cap. De la companyia vam quedar dos, aquest de Jàtiva i jo. De 130 que érem a la companyia. No sé si van haver presoners, però si no, ni un mes es va escapar d'allà. Genís Godàs va participar en la presa de Teruel. Va lluitar amb altres companys del poble, però va tenir la desgràcia de caure abatut al front. Perquè Teruel ho van agafar 2 vegades. I la segona vegada va ser quan que estava amb en Fonseca. Estava en ell, el de Gala Rosa, en Jaume, i el meu germà. Estaven ronant, com van anar a bombardejar, i ell va marxar per un cantó, els altres per un altre, i amb ells els van matar. A la tomba de Teruel hi havia un tiroteig a dintre de Teruel i anàvem de carrer a carrer, cantonada a cantonada, i va venir una dona, mi hija, anava cridant que es veu que la seva filla vivia allà davant. Jo la vaig estirar, qui no passi,
perquè hi havia un tiroteig en allà que estava a la cantonada, i la vaig tenir un moment, i un moment que vaig badar, se m'escapa i em baixa aquella dona. Jo no vaig anar darrere perquè ja sabia el que li passava, a mig carrer. Es va aturar i va començar... No sap que, la pressió que em va donar allò. Qui la va matar, no sé si la van matar les bales d'aquí o les bales d'allà, no sé. Perquè això és molt difícil de saber, ja, eh? Però la pobra dona allà va quedar. La durada del conflicte va minvar les forces de l'exèrcit republicà, tot i que s'intentava optimitzar al màxim els recursos materials i humans. El meu pare va anar a la guerra. Quan va arribar de la guerra, malalt, molt malalt, llavors van anar dues persones, dos homes, a dir-li que en Joanet havia de reincorporar-se. I la meva mare va dir, però que no ho veieu, estava al llit, que no ho veieu com està, si està mig mort. Diu, ara, diu, demà al dematí se l'emporten cap a Barcelona, a Sant Pau. I diu, bueno, ja tornem a venir, diu, però la llei és aquesta. Era una obligació, com feien anar a fer, per exemple, a l'Emili, que el 98% no estaven d'acord, però hi tenies d'anar. Jo tenia unes coses als ulls, unes picors, i vaig anar al metge militar i em va dir, va, mira l'aire, i vaig mirar l'aire i diu, ja te'n pots anar. Jo dic, oh, però que no em recepta alguna cosa, alguna pomada o alguna cosa. Ja t'avisarem, ja t'avisarem. Bueno, vaig quedar una mica perplexa. I al cap de dos dies em criden i em diuen, has de tornar cap a Granollers, allà on t'havia anat primer. I llavors em van declarar de serveis auxiliars. I allà em van fer de sanitat. A mitjans de 1938, el nombre d'efectius disponibles era cada cop més reduït. Per suplir les baixes del front, l'exèrcit republicà va començar a reclutar homes de les franges d'edat més altes i també de les més baixes, com la popular Lleva del Biberó. Però sé que la gent estava molt amoïnada perquè anaven agafant... Anaven reclutant quintes, o sigui, gent, i es va acabar, les quintes aquestes es van acabar que, amb la que van agafar la més jove, que era la quinta que en deien del Biberón. I, és clar, tothom estava espantat perquè anaven dient hasta les criatures mos agafaran. Per tal de desmoralitzar i espantar l'enemic, l'Exèrcit Nacional inicia una estratègia militar que té com a objectiu principal la població civil. Quan vaig baixar de Vic, que els de la meva quinta van anar cap al front, i jo em van retornar cap a Granollers. I llavors allà a Granollers és quan feia això de sanitari, oi? I llavors va venir el bombardeig aquest i em vaig veure obligat a fer coses que ni havia comptat mai poder haver de fer. Queien les bombes allà, bueno, allò ens... No ens ho esperàvem. Jo no sabia com havia d'agafar els ferits, ni res, ni de quina manera, oi? I llavors els acompanyàvem camions cap a l'hospital, que estava a la carretera d'anar a Cardedeu. I va ser un horror molt gran. L'armament de què disposaven els republicans no era el mateix que el dels seus enemics. Aviat es van adonar de la superioritat bèl·lica de l'Exèrcit Nacional, que, a més, comptava amb l'ajuda de l'Alemanya nazi i d'Itàlia. Aquest fet seria un factor determinant en el desenllaç del conflicte. Si un dia els hi fumia un tiro o fora hora o el que sigui, ells li fumien 50 i els morters volaven. Mare de Déu, si ho era diferent. Un oncle aquest que t'he dit, un oncle, hi ha una metralladora, diu que ens porta negre tots i no hi ha ni un canó per fotre un tiro en aquell campanar, i, bueno, estava molt decepcionat amb tot això. I per això va dir al seu pare, el meu avi, diu, jo si puc, em passaré. Diu, perquè això, per malament que la passi, no la passaré com jo. Però ja no. Les últimes paraules que vam saber d'ell.
amb la intenció d'agafar per sorpresa l'exèrcit nacional, la mitjanit del 25 de juliol del 1938, les tropes republicanes creuen el riu Ebre. L'ofensiva, a gran escala, té com a objectiu frenar l'avanç i la pressió que estava realitzant l'enemic sobre el front valencià. Però l'operació, que es va iniciar amb èxit, aviat es va convertir en un llarg enfrontament difícil de suportar per un exèrcit republicà molt debilitat. L'Ebre va estar pitjor, la Serra Pan, no sé si ho sentia d'anomenar vostè. Un dia també ens porten reforços que ja no sabien d'on treure'ls, ja no sabien d'on treure la gent, perquè s'estava acabant tot ja. I em van portar també 25 o 30 en allà. I jo vaig parlar amb un que diu, és això, ens han dit serveis auxiliars, i per què ens hem portat aquí? Què puc fer jo aquí? Anava dient, mira, mira, em diu. Fa així, i s'ha saltat amb l'ull de vidre que portava l'home. Diu, com puc apuntar si té un ull de vidre, eh? Mare, diu, desgràcies. A partir d'aquest moment, s'inicia una batalla que va durar més de 3 mesos, el desenllaç de la qual va determinar qui guanyaria la guerra. Recordo d'aquests pobles, Borges Blanques i Cogul, però com que no podíem estar ni atrinxerats, perquè només havíem de córrer enrere. Llavors deia, ah, quedeu aquí, parats, i no us mogueu. Porto un parte en l'altre capità d'una altra companyia que estaven ja a punt de trencar el front, i aquell altre capità diu, cógese, cógese el puesto, llévatelo, llévatelo. Un que tenia una cama tota lligada i feta malbé, i bueno, què importa? Me'l van carregar a l'esquena i avall, me cago, em diuen, com veia que vaig caminar un tros. Van començar a trencar el front, jo podia córrer perquè quan anava i aquell home, no me deje, hermano, no me deje, Murcia era, no me deje, quan et deixo, no et deixo pas. I jo, ai, aquí sí que no surts. Els abusos d'artilleria queien ja per tot arreu, com que sabien que havia retirada, i em vaig sentir un que, ai, pum, ja va estar jo i aquell ja vam anar. 4 o 5 metres per allà a terra, cap a Capuzons, mare, diu. I com m'aixeco, tu, tu, cony tu, ja. Si recordo que era Nadal, que va ser horrorós també, i em van ferir. Un abús va estar allà i em va fer mal al peu i mal al dit, aquesta mà. I mentre estaven allà uns companys que m'estaven curant, darrere unes pedres, els altres no es van donar compte que havien desaparegut. I llavors van entrar uns de l'exèrcit d'en Franco, italians, i sou presoners, no us mogueu. El desenllaç d'aquesta batalla fou la desfeta de l'exèrcit republicà. A partir d'aquest moment, els republicans comencen la retirada. Cabrils és testimoni del pas dels soldats en la seva fugida. Com si fos ara, passaven soldats que ja se retiraven i ens demanaven per passar la frontera francesa. I allà hi ha una brolla i un camí, i la meva àvia i la meva mare els hi ensenyava el camí. I nosaltres els hi donàvem menjar si podíem, perquè teníem patates bullides pel bestiar i els hi donàvem patates d'aquelles i els hi omplíem les butxaques d'avellanes, perquè nosaltres teníem avellaners i pobrets estaven més contents. Pels boscos hi trobava gent que marxava i per baix a la carretera amb uns carros plens amb matalassos i tothom avall. I és clar, com començaven, anaven més a poc, però els últims que passaven ja només els hi podies omplir les butxaques d'avellanes perquè ni s'aturaven, perquè, clar, ja venien, ja era més just tot. Inclús hi havia un senyor que els deien de Calavi, i ell no va voler, era el temps de sembrar, i va voler anar a sembrar en aquí baix, on hi ha el pont de l'autopista, un camp que hi havia allà. I van passar uns i li van agafar el carro, el macho, i amb ell, i se'l van endur fins a la frontera. I com van ser la frontera, el van deixar estar. La imminent victòria de l'exèrcit nacional provoca que totes les persones que havien lluitat o que estaven a favor de la república decideixin fugir a altres països per por a possibles represàlies.
tothom va, si no el van empresonar, va marxar refugiat. O sigui, aquí no t'hi podies quedar, perquè el que quedaves l'empresonaven. N'hi van haver que van marxar, que quan van dir que s'acabava la guerra, van volar ja. Tots anaven cap a França, però d'altres no, es van quedar. El 26 de gener del 1939, els nacionals prenen Barcelona i el dia següent entren a Cabrils. Els nacionals aquí van entrar el 27 de gener. Els van venir pel cantó de Vilassar de Dalt. Va venir la cavalleria aquí a Cabrils, l'entrada aquí a Cabrils. I me recordo que aquí, en el carrer de Can Domingo, des de l'Ajuntament fins a baix a la Concòrdia, hi havia la cavalleria i un cavall, la grupa d'un cavall, el cap d'un cavall tocava la grupa de l'altre. I un dels soldats va portar el cap del cavall perquè nosaltres passéssim. Jo tenia 3 anys i me'n recordo d'aquest fet, no? Mare de Déu! Llavors va sortir tota la flor i nata, els salvadors. Jo del que me'n recordo més de l'entrada dels nacionals és que deia, mira, s'ha acabat la guerra, s'ha acabat la guerra. I amb els soldats, que els soldats és els que tornaven dient, mira, Catalunya està liberada, Catalunya està liberada. Van venir també els moros aquí, que venien tabaco, xocolates i... I aviam demanaven duros de plata. Amb duros de plata et donaven xocolata o d'això, i nosaltres com que en teníem algun de duro de plata. Van passar unes brigades que havien anat ajudant en Franco, eren italians, i venien aquí i bueno, si passaven. En algunes cases es van trobar d'aquestes, a casa no ens hi vam trobar, però hi va haver alguna casa de pagès que van entrar i amb les pistoles deien que havien foradat alguna bota de vi i llavors allà tothom s'hi amorrava i coses d'aquestes. L'1 d'abril, l'exèrcit nacional ha acabat amb qualsevol tipus de resistència. El general Franco declara el final de la guerra. El nou règim havia difós a través de les ràdios que no es prendrien represàlies contra les persones que no haguessin comès delictes de sang. De totes maneres, a Cabrils hi va haver diverses detencions. Que van agafar molta gent. Un perquè era jutge, l'altre perquè era de l'Ajuntament, l'altre perquè era del comitè, l'altre perquè era alcalde, i el meu germà el van agafar perquè era del PUM. Tothom era dolent, es veu. Aleshores hi havia jutges, que podem dir, diem els uns de dretes i uns d'esquerres, i aquí a Cabrils hi ha un cas, en Joan Ibran era de dretes i en Francesc Mas d'esquerra. Aleshores, quan hi va haver-hi dictadura en Primo Rivera, era en Joan Ibran. Quan va venir la República, en Francesc Mas. Quan va venir la guerra, es va mantenir. Però quan va venir a l'any 39, va entrar en Joan Ibran. O sigui que entre ells es anaven canviant segons el signe del partit polític que governés Espanya. Aleshores, en el cas d'en Francesc Mas, aquest senyor va ser empresonat per haver sigut jutge durant aquestes èpoques de la República i de la Guerra Civil. I van anar casa per casa d'aquestes cases, se'ls van endur cap a Barcelona. A la Model, sí, me'n recordo com ara. Algunes persones de Cabrils van ser empresonades a Barcelona o a Mataró, o bé portades a camps de concentració. Els que es van quedar al poble i eren sospitosos de simpatitzar amb la República van patir una forta repressió. Ja deien que se les volien agafar, la meva germana, 3 o 4, perquè eren del cantó, diguéssim, dels republicans, les volien agafar i els hi volien tallar els cabells a rape. I com em deien, Teresa, casa teva, què diuen que sou? Rojos. Llavors, a la mare jo només tenia feina de dir-li, mare, deixeu-me ser de falange, que almenys no ens diran rojos. Hi havia un nano pobre que ja és mort, que caminava malament, tenia els peus així, i el seu pare era del comitè. I li van agafar mania, però aquell tenia llengua. I els deia qualsevol cosa. I aquell el van cridar a comptes. I el van fer anar en allà a la Concòrdia, i aquell entrava. Bon dia, a la calle. Sal i di, viva Franco i arriba a Espanya. No el van poder rapar, perquè sempre anava rapat. I no el van poder rapar. I li van dir una dosis d'oli de resino. I eren joves, i eren canalla també els que ho feien, eh? Que tenien 4 diners i es van fer com si fossin els amos del poble.
Per alliurar-se del captiveri, moltes de les persones que havien estat detingudes demanaven avals. Però això només ho podien fer els que eren de dretes, perquè esclar, eren els que guanyaven, vull dir, els de dretes, els de Falange i tot això. Vull dir, aquesta gent era el que avalava. Feien un document que anava a governació i llavors a sobre l'informe que tenia governació i l'aval d'aquesta persona, si la persona que demanaven que sortís de la presó no tenia delictes de sang o de manifestacions molt grosses, doncs sortia, que es va avalar persones perquè vinguessin, i una d'elles va ser el meu pare, que estava a Arles, en un camp de concentració. En el castell era de Can Jaumà, i el Jaumà era un, no sé, com un general, era algú de militar, i aquell, com que els coneixia, va dir, home, si aquell poble no ha passat res, que és el que aquesta de Tessàlies. I llavors em van anar sortint. La influència d'algunes persones del poble va permetre que alguns veïns de Cabrils sortissin de la presó. D'altres, però, van haver de complir amb les sancions establertes pel règim. Demanàvem avals i el meu no arribava mai. I com que trigava més del compte, ja em van destinar a batalló de treballadors. Llavors, quan va venir l'aval, em van dir, ara no val. I vaig haver d'esperar fins que es va llicenciar. I llavors, a l'acabar-se la guerra, a mi em van trobar aquí a Cabrils i no em vaig presentar amb les brigades que passaven amb els presoners que duien, les que venien de poble en poble. I hi havia un xicot aquí, un amic meu, que es havia amagat i no es va anar a la guerra. I com va anar, llavors el van fer jefe del servei d'intel·ligència, de vigilància del poble. I el senyor aquí em va cridar a l'Ajuntament i em va enrotllar amb aquest noi, dient-me que o agafava això, així mateix, el camp de concentració, escolti, què havia de fer jo? Primera, que estava al poble i em van dir que si estava un any o mig any o el que fos, allò era com que fes el servei després, que hi hauria d'anar a fer el servei amb els nacionals, perquè jo era roig. I, bueno, sí, ho vaig fer així, i al vespre, de les 10 del vespre hi havia toc de queda, fins a les 6 del matí, donant voltes pel poble, amb l'ordre de si hi ha algun que volta, tiro limpiu, escolti, així mateix, Perquè quan havíem de tirar jo em tiro amunt del poble, entenguin, Llavors, un dia va venir la Guàrdia Civil, que me'n recordaré sempre. Potser la Guàrdia Civil pel Torrent Roig, aquell davant del cafè. Nosaltres estàvem a l'Abrant amb aquell noi, tots dos. Puja amb aquelles capes, amb una mala llet. Diuen, ustedes son los vigilantes de que ya se conocían, sí. ¿Qué se hace en ese pueblo? ¿Cuántos gentes se ha matado aquí? ¡Cocuny! Es que hay que matar a alguno para dar ejemplo, porque todos irán así, entonces. Això ja no m'agrada. Amb la instauració del nou règim, es van implantar noves mesures i lleis. La moneda utilitzada per la República va perdre el seu valor i molta gent de Cabrils va veure com els seus estalvis desapareixien de cop. Primer vam tenir de dur tots els cèntims que teníem a l'Ajuntament i tots eren dolents. Nosaltres no en teníem gaire, però l'altra moneda ja tenien la numeració. Segons quina numeració, es veu que molts ja sabien que aquella numeració valdria i l'altra no. No n'hi havia cap de bo, però n'hi ha que es van forrar. Entre d'altres mesures, es va imposar el castellà com a idioma oficial a tot l'Estat i es van prohibir totes les senyes d'identitat catalanes. Bueno, en els col·legis ens van prohibir de llegir i escriure en català. Sí, sí, col·legis es parlava i es deia el rosari en castellà, sí. O les Aves Maries, pel mes de maig, sí, en castellà. Esclar, vam anar a l'escola de monges, jo vaig anar. Perquè hi va venir la mateixa mestra també que hi havia en temps de guerra. Va venir la senyoreta Maria Rossell, que li van fer l'últim homenatge perquè era molt bona mestra. I havíem de parlar castellà. Només que la senyoreta Maria era una bona persona i s'aturava una mica així, saps? Sí, esclar, també era molt diferent. Perquè al dematí anem a suposar, feies números o feies llegir,
però a la tarda ja sabies que hi havia el rosari i hi havia el cosí i si hi havia un dictat i sorties a col·legi. És el que es feia. Llavors va venir aquí una noia que era de Flange i ens va ensenyar, com se'n diu, gimnàs. Ens feien fer gimnàs i, bueno, com uns festivals. El nou règim va impulsar un nou model d'ensenyament basat en la seva ideologia. Pilar Primo de Rivera, que va assumir el lideratge de la secció femenina de Falange Espanyola, es va posar al capdavant d'aquesta iniciativa i va promoure el nou model educatiu en molts àmbits, no només en l'escolar. La Pilar Primo de Rivera ensenyava, es cuidava d'ensenyar aquestes coses, folclore i coses així, perquè llavors una era Fletxa Azul, les més petites, les Margarites, i ensenyaven de ballar tot, jotes, però les sardanes no. El meu pare ens ensenyava la lletra de les sardanes i ens havia ensenyat la Santa Espina. Però ens deia, jo us l'ensenyo, però no la canteu, eh? No la canteu. Bueno. Al principi sí, quan feien cantar el Car al Sol, bueno, alguna cosa sí, també, quan eren festes i coses així, havíem de fer el que es manava, doncs. I tant, i com anaves al cine. Anaves al cine, acabaves al cine i havies d'anar a cantar Cara al Sol, clar. Això ja era una cosa que era d'obligació, ja ho veies. Ja no se't feia estrany perquè era una cosa obligada. I no, pues sí, ens feien moltes bestieses. Ens feien fer instrucció a plaça. A tot arreu tenies de dir Viva Franco, Arriba Espanya, per saludar. Tots a Falange, el diumenge a missa, amb les banderes i amb tambors i trompetes. Bestieses, que ara no les faries, encara que t'ho diessin. Però llavors... Un cop el règim establert, comença la postguerra, un període fosc i molt difícil per a la majoria de la població. És l'època del racionament, de l'estraperlo i de la gana. Recordo que al pare no li donaven feina enlloc, ni als pobles veïns, perquè també érem rojos. Llavors vam passar la guerra, després de la guerra vam passar molta gana. Un plat de caldo era un suc de bròquil. I si algun dia hi havia farinetes, millor. I molt poc menjar. El pa apenes el vèiem. I quan menjàvem una mica era el temps dels moniatos i el temps de les faves, que era quan es collien aquestes coses per aquí i se'n trobava. Perquè amb la guerra a mi no em va faltar res, no em va faltar el menjar, ni em va faltar res. Però quan es va acabar la guerra ens ho varen encautar tot i el menjar ens els daven racionat. Havies de portar la cartilla i et donaven per cada persona una quantitat, no me'n recordo la quantitat. Havies de portar, que allà ja posava els noms dels que eres a casa. En funció de lo que eres, et donaven un quilo o dos de tomàquet, posem. El que tocava de cada persona, multiplicat pels que eren a casa, no? I és clar, érem tanta colla, nosaltres ens donaven poc, es va passar una mica dur. I la llet, que no hi havia llet. I no hi havia pa, no hi havia de res, vaja. Perquè sí que collíem el blat i el havíem de declarar. I llavors ens donaven una part per nosaltres que ho movéssim i féssim el pa. I el meu pare a les nits feia l'estrapel·lo i passava blat i s'anava a grunellers a que li moguessin. Però això era d'estrapel·lo que si se li hagués descobert se l'hauria carregada molt. Això sí que me'n recordo. Llavors passava a les estrapel·listes i mira, fèiem l'estrapel·lo, allò que dius, tu em dones oli, jo et dono patates. I d'així vam anar vivint, perquè de quarto cap, eh? De quarto cap. El pas de la guerra va deixar un país desolat i una població exhausta i dividida en vencedors i vençuts. La instauració del nou règim, a més, va caure sobre els derrotats com una llosa que els oprimia i que haurien de suportar durant molts anys. Jo crec, després de lo que he anat veient i he anat coneixent la gent, que potser va ser la repressió vista des d'ara, eh? Una mica massa... pel que havia passat aquí. Començàvem, no saps per què pensen diferent.
Els records més amargs de les guerres són aquells que romanen a la memòria de les persones i que no tenen una causa que els justifiqui. Perquè la política no porta res de bo. El peix gros sempre es menja el petit. No es poden veure la cara, segons com, ni se saluden. Uns que eren amics, veus que ja no es diuen res. Per què? Perquè un és d'un partit i l'altre és d'un altre? Va. El río revuelto, ganancia de pescadores, y crear malestares y crear situaciones que no corresponden al sentimiento de la gente del pueblo. A les guerres, ningú guanya. Aquest és el sentiment que comparteixen tots aquells que en algun moment de la seva vida s'han hagut d'enfrontar de manera involuntària amb aquest malson i que mai més voldrien haver-lo de viure. Saps? Els van emportar amb els jovenets. La guerra, jo vaig passar la guerra, n'hi ha per fer un llibre, escolti. El que me'n recordo bastant era dels morts, perquè ja n'hi havia molts que ja quasi ja jugaves, es pot dir, o havies anat a col·legi junts amb ells. Diria, en Joan de Cala Pentinadora, en Quartero, en Genís Godàs, en Joan Carcolet. Però en el meu germà sempre deien desaparegut, desaparegut, desaparegut. Que a mi de petita em semblava que havia anat a Rússia, que em semblava que havia de ser viu. Que sigui que és gros el que es passa amb la guerra, eh? Molt gros.